Els alumnes de l'Escola de Música del municipi van celebrar dimecres a la tarda el concert de Nadal. Aquest va tenir lloc al Teatre Auditori de la Sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. Els alumnes van interpretar diverses cançons, entre les quals n'hi havia de populars catalanes, com Allà dalt de la muntanya, Salta, Miralta o Fum, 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 i cançons de diferents compositors internacionals com són Purcell o Giardini. Així, amb aquest repertori tan variat, els alumnes de l'Escola de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van oferir aquest dimecres a la tarda a la Sala Infant Pere el seu concert de Nadal. El concert va comptar amb les corals de nens i nenes i els grups d'instruments. Amb això, l'Escola de Música del municipi tanca els seus concerts de final de trimestre. Santa Claus,